La criminalitat convencional ha disminuït a Manresa durant els primers 3 mesos del 2026. Segons les dades del Ministeri de l'Interior, entre gener i març es van registrar 970 infraccions penals, un 6,8% menys que en el mateix període de l'any passat, quan se'n van comptabilitzar 1.041. La millora dels indicadors s'explica principalment per la notable reducció dels furts, que han caigut un 19,6%, passant de 378 a 304 casos. També han baixat els robatoris amb força en domicilis, establiments i altres instal·lacions, així com les subtraccions a vehicles que registren descensos superiors al 20%. Tot i la tendència general a la baixa, algunes tipologies delictives han augmentat, com els delictes sexuals i els relacionats amb el tràfic de drogues. En tots els casos, però, l'increment respon a xifres absolutes reduïdes que no alteren el descens global de la criminalitat de la ciutat.